Benvinguts, benvingudes una volta més al Balconet, aquest espai que produïm des de Clar Televisió i que durant tota la setmana estem portant convidats i convidades que són els candidats i candidates a les eleccions municipals del pròxim 28 de maig. I avui tenim un convidat molt especial, és l'alcalde de Vila-real, José Benlloch, que novament es presenta per a repetir com a alcalde. José, benvingut i moltes gràcies per acompanyar-nos, primer de tot, a este balconet redissenyat i reinventat. Què tal? Pues moltes gràcies, Xavi, per la invitació a Clar Televisió i per també este servei públic que fas de que puguem adreçar-nos directament als veïns i veïnes de Vila-real a través de les noves tecnologies, d'una manera diferent també de comunicar, i quan has dit un convidat especial, soc un mes del poble, ho saps, i evidentment vull concurrir així també, com un mes del poble, d'un poble que estime, no? Sí, però eres un convidat especial en el sentit que 12 anys faràs, si continues com a alcalde, 20 anys dedicats a la política, vull dir, és ja un bagatge, no sé, te consideres incombustible, eres un poc com el Rolling Stones dels alcaldes, com ho veus això? Vull dir, no te cansa això de ser alcalde? Bueno, jo tinc que rectificar-te una cosa, és a dir, jo duc 33 anys dedicat a la política perquè jo em vaig afiliar al Partit Socialista en 16 anys i des que em vaig afiliar he participat en el meu partit, però alcalde i en l'Ajuntament de Vila-real és veritat que duc 20 anys en l'Ajuntament de Vila-real. Com a candidat me vaig presentar per primera vegada en 2007 i en aquest moment el poble de Vila-real tal volta no me va veure lo suficientment preparat, era la primera vegada que me presentava a l'alcaldia i no vam lograr governar i des de 2011 estic governant. Però vivint de la política, i això és algo important, només duc estos 12 anys que he sigut alcalde, perquè els anteriors, els anys que vaig estar en l'oposició, jo me vaig dedicar al meu despatx d'advocats. Jo he estat 13 anys treballant i cotitzant en el meu despatx d'advocats, assessorant empreses, treballant en el món internacional per una empresa internacional mexicana i per tant, cansa o no cansa? És evident que la intensitat que vivim de la política en aquests moments cada vegada exigís més, no? Exigís més. Però és veritat que quan un s'alça de matí i sap on va, té un propòsit, té una missió i té il·lusió per les coses i sobretot veu que les decisions que pren ajuden al seu poble, al poble que t'ha vist néixer, al poble on viuen els teus familiars, al poble on els teus avantpassats han estat treballant per a construir tot el que estem disfrutant en aquests moments, evidentment cansa menys, com tot en la vida. Les coses cansen, evidentment, però quan obtens resultats, quan veus que tens el carinyo de la gent, cansen menys. I és evident que 12 anys pareixen molt. Ara molts estan dient que 12 anys ja és molt, però ho diuen, concretament el Partit Popular, que va governar 16 anys Vila-real, 16, 20 en la Generalitat Valenciana i 24 en la Diputació de Castelló. És a dir, que aquests que diuen que ja fa falta un canvi perquè governem, i a més tots aquests anys que ells van governar ni tenien el Covid, és a dir, no van tindre que gestionar el Covid, ni van tindre que gestionar la guerra de Putin contra Ucrània, ni la crisi immobiliària, ni els empastres del Partit Popular en l'urbanisme en Vila-real, ni la deuda milionària històrica que ens va deixar el Partit Popular en aquesta ciutat i que ens du contínuament aquesta herència envenenada quasi a la ruïna. Però sí que és cert que si repetires per les circumstàncies que tornares a ser alcalde, sí que et convertiries en l'alcalde que més temps ha governat Vila-real, no? Crec. Si no me fallen les dades, seria ja la quarta volta. Sí, no tinc els datos, tampoc és una qüestió que m'haig a plantejar ni ho faig per a batir rècords. Mira, jo vaig tindre, ho vaig explicar públicament l'altre dia, una certa crisi aquest estiu, en el qual tenia un cert complex en això dels anys, perquè si és veritat que a mi me pareix que 12 anys no són res, tinc en compte que encara l'altre dia ho comentava quan va vindre el president Ximo Puig a l'acte que van fer esta setmana, el van fer en la biblioteca, aquella famosa biblioteca sense llibres, aquell empastre més del Partit Popular, i parlàvem del pàrquing que està abandonat baix. És l'únic tema que m'he deixat de tot el que vam heredar per desbloquejar. Un tema que fa un any va eixir la sentència d'aquest pàrquing que l'empresa li va ficar al govern del Partit Popular en 2010, és a dir, 11 anys, i totes les sentències que ens estan arribant, i 126 juís que queden pendents en aquests moments, en tot el tema de l'urbanisme, venen del 2009, del 2010, és a dir, és veritat que pareix que 12 anys siguen moltíssim, però li asseguro que en 12 anys he tingut temps de fer només un 20 o un 30%
de tot el que jo tenia previst fer i el que el meu equip havia somiat en fer per a fer que Vila-real avançara. És cert que hem gestionat els pitjors moments de la història d'aquest poble. Estos 12 últims anys, en 5 crisis, com li he dit, han sigut històrics la quantitat de problemes que ens ha tocat gestionar. I això, evidentment, ens ha tocat tindre que renunciar a algunes coses i anar més lentos de lo que ens hauria agradat per a avançar més. Ha dit vostè moltes voltes que som una ciutat amb cor de poble, no? Ha sigut un poc un dels seus claims, dels seus eslògans. I jo me pregunto si en una ciutat se sol votar al partit i en un poble se sol votar a la persona, al candidat. Vostè en què s'identifica en aquesta situació? Creu que voten a José Belloc o creu que voten al PSPB, al PSOE? Jo crec que ha sigut una mescla de tot, però jo crec que tot el món hauria de ser lo suficientment adult ja i major, i crec que la ciutadania cada vegada ho és més, perquè si ens han donat unes normes o unes regles de joc que són que en les eleccions locals fiquem una urna diferenciada, en les autonòmiques una altra diferenciada, en les europees una altra, i en Espanya, en el govern d'Espanya una altra, el que tindríem que fer és aprofitar això. Aleshores, moltes vegades se converteixen les eleccions en una espècie de palanca per a tirar algú d'un altre govern d'ací uns mesos, etc. Això és el que un poc està passant en aquests moments i que Vila-real, evidentment, no se queda enrere d'aquest tema o excluïda, perquè és una ciutat ja amb 53.000 habitants, que possiblement alguns, en els missatges que llancen, n'hi ha que votar contra el PSOE, perquè d'esta manera tirarem al senyor Sánchez en el futur i coses així. Però, com li dic, jo crec que la nostra ciutat ho ha demostrat en els últims anys, malgrat ser ja una ciutat que té el número d'habitants històric, 53.000, que ha lograt consolidar en aquesta transformació tan important que hem viscut aquests últims 12 anys i se passa a ciutat. Jo sí soc el primer alcalde de la història de Vila-real de ciutat, major de 50.000. Això sí, quan jo vaig arribar en 2011 a l'alcaldia és quan van passar de 21 regidors a 25, en més competències, en menors, en dependència, en matèria mediambiental, és a dir, més diners de l'Estat, al ser majors de 50.000, tenim moltes avantatges. Però és veritat que Vila-real és la ciutat més xicoteta d'Espanya i la més xicoteta de la Comunitat Valenciana, de totes les grans, de les majors de 50.000. I això ens dona moltes oportunitats per un costat, però també ens genera moltes dificultats. I jo he entès que el millor, quan vostè parla d'això de ciutat en cor de poble, el nostre èxit vindrà, i té que vindre, i ho ha de ser així, imitant un poc el nostre Villarreal Club de Futbol, que no és el que més diners té de tota Europa en pressupost, no és el que més recursos té, ni el que més sponsors té, però, sin embargo, ha guanyat l'Europa League, va ser capaç de guanyar i ser campió d'Europa en 2021. Per què? Perquè és més fort i més potent algo que siga xicotet i estiga unit que algo que siga molt gran i estiga dividit. I aquest és el mito o la llegenda de David i Goliat, que dic jo moltes vegades. Aleshores, he intentat impulsar des de l'alcaldia de forma permanent també el poble de Vila-real i no perdre els nostres orígens, la nostra identitat. Totes les iniciatives, totes les tradicions, totes les accions que ens facin estar més junts i compartir tot el que podem compartir. Perquè jo estic convençut que pràcticament el 90% de les coses, inclús en tots els partits polítics que estan avui representats en la ciutat de Vila-real, les compartim. El 95% de lo que hem dut al pleno, també per la nostra capacitat de diàleg, de consens, de no prepotència, d'escoltar a tot el món, s'han aprovat quasi per un 95% de vot. I a la pregunta concreta, mire, jo crec que al final així hi ha una mescla un poc de les dues coses, però en Vila-real sí se coneix a l'alcalde, sí se coneix a regidors. I això fa, evidentment, que la gent, encara que alguns intenten confundir-los i dir-los que ara el que n'hi ha que votar este diumenge és contra Sánchez i aquestes coses, entenen que el que fiquen en la urna no té ja garantia. No pots tornar-ho. Això no és com comprar un producte. El vot que fiques quan se tanque és per 4 anys. I el que hagis fet te l'estàs jugant a muntó. I tinc en compte que el que ens estem jugant és en Vila-real i en la Comunitat Valenciana. Però fixes que jo he estat mirant en altres poblacions, en Castelló, per exemple, la campanya del Partit Popular sí que ha sigut més en clau del sanchismo, fuera el sanchismo, però la sensació que a mi me dona és que Casabó ha fet una campanya un poc diferent en aquest sentit. No ha buscat vincular-lo a Pedro Sánchez, sinó que això sí que potser és algo que feia més en el seu moment
l'anterior candidat del Partit Popular, Héctor, però la sensació que m'ha donat és que sí que ha anat a base de propostes. Vostè ha notat un canvi en aquest lideratge en el Partit Popular a l'hora de fer-li oposició o veu que és un poc el mateix, perquè ja com du anys, evidentment... Jo el que no tinc ninguna duda és que el senyor Casabono és el candidat del Partit Popular en Vila-real. Jo no tinc ninguna duda que qui lidera i qui dirigeix el Partit Popular i se torna a presentar a les eleccions és el senyor Folgado, que va al número 5. Ell és el que el va ficar en Nuevas Generaciones. Tinc Willy ensenyat en un debat, en un altre debat, moltes fotos de la història seua. El senyor Casabó vol amagar-ho, però ell va ser assessor del grup polític popular i d'alguna manera secretari del senyor Folgado durant molt de temps. Està ahí fa molt de temps. I el número 2 de la llista actual del senyor Folgado és Jaume Llorens, que és l'amic de la penya de Folgado, que va ficar de número 2 quan va perdre les anteriors ja en 2015. Però després, en 2019, no se va tornar a presentar perquè ell ens va contar a tots que tenia que tindre una solució a la universitat, aprovar la plaça, i va preferir això a estar treballant pel seu poble que fora des de l'oposició. Ara ha tornat. Mire, al final, el que tinc clar és que ara no n'hi ha res nou. No tinc dudes. Nou no n'hi ha res. Si no, el senyor Folgado no haguera anat de número 5. I la pregunta que tenen que fer-se és per què està ahí. I està ahí perquè queden 126 juguis que solucionar del tema de l'urbanisme, de moment, perquè no s'ha acabat, el cuento no s'ha acabat, perquè paguem 7 milions d'euros a l'any en les empastres i en les deudes del PP, és la segona regidoria més important de l'Ajuntament de Vila-real, ells d'això no parlen. Jo he publicat, ara ja fa un mes, totes les sentències, convenis, tot, perquè han estat molt de temps dient que era mentira, que tal, i ahí està, no han obert la boca, i això ens acompanyarà durant prou més de temps. I vostè diu, però resulta que el canvi és que el senyor Folgado sí que identificava el seu partit antes, a nivell nacional, perquè el senyor Casabó només parla del poble i tal. Bueno, jo crec que és la prova clara de que ell sap que a mi que m'identifiquen Sánchez no me fa mal. No perquè jo no entenga que Sánchez està fent bé les coses, que jo tot el que està fent el senyor Sánchez no ho compartisc, el meu secretari general, però és que damunt ho he fet públic. En el tema de les baixes emissions m'he enfrontat al govern d'Espanya. En el tema de la llei CELA me vaig enfrontar al govern d'Espanya. Quan he tingut que defensar l'Ajuntament de Vila-real, perquè per a mi el primer partit polític és la ciutat de Vila-real. Per a mi el primer és el meu poble. I així no ho dic en el meu eslògan. I després està el meu partit, del que estic tremendament orgullós, que té 144 anys d'història i al que milite des dels 16 anys. Però tot no ho compartisc, perquè el meu partit no és una secta. Però el meu partit també ho entén, que la meva missió siga defendre la meva ciutat. I jo crec que això ell sí que ho ha detectat. I aleshores sap que quan m'ataca per aquest costat ningú se'l creu. Perquè jo, independentment que defensaré les polítiques del govern d'Espanya, evidentment, aquelles que considere que no compartisc al 100% ho faré i ho debatiré, però evidentment sempre defensaré el meu poble. Jo crec que aquesta és la diferència, no? Potser en altres pobles i ciutats la gent s'identifica més en la línia política d'una manera al 100%, i jo crec que això és un error, perquè si no, no ficaríem urnes diferenciades en cada elecció. Per tant, jo crec que el respecte als veïns i veïnes vol dir que quan estem en Vila-real parlem de Vila-real. I el que ens juguem el diumenge és Vila-real. I la gent el que té que triar, i ja li dic, quan tire la papeleta i se tanque el col·legi electoral, ja no tindrà marge ni tindrà possibilitat de canviar res en 4 anys, o si no va a votar, que és el gran perill, si no va a votar ja no podrà canviar res en 4 anys, i si no vota tornen els d'antes, però a més esta vegada acompanyats d'algo molt més roïn, com és Vox. És l'única opció que té el senyor Casabó en Vila-real de governar en Vox i uns quants més que se sumen. És un poc les enquestes el que estan donant, i això evidentment me preocupa i és un problema per a Vila-real, però no tinc dubtes que si el senyor Casabó no m'ataca des del punt de vista del partit i aquestes coses és perquè sap que el meu compromís en Vila-real és ferm i evidentment jo parle sempre que puc de Vila-real. Vostè m'ha vist molt en les meves xarxes socials, en la web, en els meus discursos, estar sempre parlant del PSOE, PSOE, PSOE. Jo parlo del PSOE quan tinc que parlar, però jo parlo de Vila-real, dels seus problemes, de les solucions, del que hem treballat, del que no hem fet bé, que també algun empastre haurem fet, som humans, evidentment, en 12 anys. Jo parlo d'aquestes coses. A mi m'agradaria que analitzara vostè ell que parla en les seues xarxes. L'altre dia jo estava tot el matí, el diumenge, acompanyant l'associació de silvestrisme, en el tema del concurs de cant, estava en el Nitro, en les carreres de cotxets, estava tot el matí en les activitats de les festes de Vila-real,
Pedro Sánchez va vindre el dissabte a València a un míting, ens van convidar a tots i ens van convocar a tots, als alcaldes majors de 50.000 habitants, i jo no vaig anar. Com no he anat mai a ningú acte del partit quan han sigut festes. El diumenge estava tot el Partit Popular de Vila-real, tot el matí, en el senyor Feijóo en la plaça de Bous. I aquesta és la diferència. I jo crec que ell això ho sap i per això no juga a aquest debat perquè el té perdut. Parlem un poc d'algunes de les propostes que tenen. Sé que crec que han presentat vora 200 propostes. No sé si són moltes per a complir, igual a lo millor caldria centrar-se en aquelles... Jo sí que voldria parlar-hi d'algunes molt concretes. Però li rectifiquem, hem presentat 100 propostes per a Vila-real. De les 100 propostes per a Vila-real n'hi ha 68 que són les que hem aprovat en l'agenda urbana de Vila-real, entre tots els partits junts menys Vox, que s'ha abstès, però el resto han votat a favor. Són aquell treball que van fer d'agenda urbana en el que van participar 250 persones i en el que van haver més de 30 tallers i tot això, i després 32 més que n'hem incorporat. Però també li advertisc, perquè el senyor Casabome ho ha dit en algun debat, moltes coses de les que vostè ha ficat ja du 6 anys prometent-les. És cert que n'hi ha moltes coses ahí que anem dient-les des de fa ja molt de temps, però jo no renuncie a lluitar per aconseguir-les. És veritat que el Covid, la guerra, Putin, els empastres del PP, la dimensió dels empastres de l'urbanisme del PP i de la deuda, la crisi immobiliària que vam trobar així quan vam arribar, desapareixent Azubia, La Plana, Circonio, empreses molt potents en aquell moment, ens han fet que moltes coses que teníem previstes s'han anat retrasant, especialment esta legislatura. Esta legislatura ha sigut duríssima, però nosaltres hem prioritzat el gasto. El poquet que tenim en Vila-real, fruit d'aquesta herència envenenada del Partit Popular, ho hem prioritzat en 200 accions pel Covid, en bonificacions al comerç, en tot això que he fet, 200 accions. A més, també parlades i dialogades en tots els partits polítics, consensuades. Aleshores, són 100 propostes per a Vila-real. Val, d'aquestes 100 propostes, jo m'agradaria centrar-me en un parell que crec que potser al nostre públic, per l'edat i això, li pareixen interessants. A mi m'ha cridat l'atenció, per exemple, el Mercat Central, parlen d'un projecte de remodelar el Mercat Central, no? Remodelar, que m'explique breument, si és remodelar en el sentit de fer una espècie de gastromercat, en el que això suposa, és veritat, això incentiva molt al consum immediat, a eixir en els amics, però potser per una altra part va en deteniment del comerç tradicional, del tender, de la paraeta, perquè això són coses que hem vist en altres ciutats. Sí que m'agradaria, per una part, que m'explicarà molt breument això, i després, per una altra part, el Gran Casino és un projecte que és veritat que vostè va defensar sempre, n'hi ha que reconèixer que va rebre en el seu moment moltes crítiques per això i que pareix ja oblidat que això en el seu moment va ser criticat i ara se li ha tret profit, s'han fet exposicions, s'han fet actes en el Teatre Tagoba i ahir n'hi ha un projecte de dur endavant d'acabar el Gran Casino. I aquest projecte, la segona pregunta, és acabar-lo tal com s'havia pensat originalment, però veient el seu ús s'han pensat fer alguna altra cosa. Ho dic perquè, clar, volien ficar baix les oficines d'atenció i potser en base a les coses que hem anat veient que s'han fet baix del partit que se l'ha tret, igual han pensat alguna altra cosa. Bé, les dues qüestions. La primera que me planteja, comencem per la segona. Parla del Gran Casino i Tagoba, i l'altra? L'altra era el mercat. El mercat. La idea que hi ha darrere de... El mercat, en aquests moments, hem rebut una subvenció d'1.300.000 euros, la primera i més important que rebem de la Unió Europea. Hem creat fa molt poquet l'oficina de subvencions europees. Fins ara és veritat que no hem executat tantes subvencions europees com altres ciutats i pobles dels voltants, jo ho reconec. Les nostres dificultats econòmiques, hem tingut molta dificultat i n'hi havia un element també important que ens impedia anar a moltes subvencions, que era que les subvencions eixien a vegades a un 50%. Tu tenies que ficar la meitat. I, evidentment, l'Ajuntament de Castelló, per exemple, Amparo Marco ha gestionat molt bé les subvencions europees en quasi 90 i pico milions, ho van fer públic l'altre dia, i d'aquests 90 i pico milions d'euros, 40 els ha ficat l'Ajuntament de Castelló. Si nosaltres arribem a ficar la meitat del que demanem en totes aquestes coses, avui estaríem quebrats i intervenguts pel Ministeri. Per tant, nosaltres tenim un problema afegit en Vila-real que no tenen els altres ajuntaments dels voltants, que és que l'alcalde no té que gestionar ja el present i el futur, té que gestionar el passat. I se'n van 7 milions d'euros anuals de mitja a gestionar el passat. Sempre que ho gestiones bé, si no vas en cuidau i no eres lo suficientment responsable i no saps de què estàs parlant o vas a, evidentment,
gestionar aquesta realitat d'acord amb els teus interessos, perquè eres el responsable de qui ho ha produït, doncs podrien valer 12 o 13 milions d'euros o 14 a l'any i acaben quebrant-nos. Dit això, nosaltres hem rebut 1.300.000 euros. El projecte que tenim ahir és, evidentment, rehabilitar tot l'espai, ficant-li modernització en l'aire condicionat, digitalització, millorar les parades. L'edifici de dalt, on estaven els antics juzgats, el convertim en una agència local de promoció econòmica i fons europeus. Duem totes les oficines que avui estan en la Càmara Agrària de la Regidoria d'Economia ahir, duem la part econòmica de l'Ajuntament, Hisenda, Tesoreria, per tant, treballaran ahir molts funcionaris, el qual generarà, evidentment, activitat i dinamisme a l'espai. Arreglem també, millorem la cafeteria, que n'hi ha dins del propi mercat, la placeta de fora que vam crear, que se veu la iglesia d'una manera espectacular, l'anem també a treballar en una sèrie de contenedors o de casetes exteriors, tipus alguns mercats, com el de Ruzafa o alguns en Barcelona, que te permetissen també en un clima com este poder tindre més paraetes diferents, i sí, anem a enfocar-ho en la línia d'un mercat que sigui atractiu també des del punt de vista de l'oci, però que se tinga, com estava fent-se abans del Covid, que estava funcionant molt bé, que les pròpies parades d'ahir dins venguen ells els seus productes perquè es pogués prendre allí. És a dir, jo crec que aquestes sinergies poden ser molt interessants. Allí, en aquesta zona de l'Agència de Promoció Econòmica i Fons Europeus, de la part de dalt que li dic, el que anem a fer també és 2 grans sales de formació per a l'homologació, per a treballar en ASIOBI, en UCOBI, en les associacions en matèria de cursos homologats per a formar a la gent, de la vora i de tot això. Per tant, jo crec que ahir anem a tindre molt d'èxit i, a més, ara, aquest projecte que hem rebut d'1.300.000 euros ens ve subvencionat al 90%. Això sí ho podem assumir. Estem anant a aquest tipus de subvencions. I després me parla de... El que sí que no anem a fer és un mercat nou. Alguns que plantejaven tirar-lo, fer-lo nou, fer-lo gran. Això és una ruïna en tots els llocs, si no és Madrid, Barcelona, inclús València està tenint problemes en alguns mercats que ha fet, perquè evidentment mata també els comerços dels voltants, el que vostè ha dit, li dona competència, i tenim que entendre la dimensió que tenim. Tenim 53.000 habitants, tenim molta competència al voltant, en 2 centres comercials enormes al costat de Vila-real, pràcticament a 5 minuts en cotxe, i això evidentment genera moltes dificultats. Però el que tenim ho anem a fer millor i millorar-lo per a ser competitius. I en quant a Gran Casino Itagoba, per descomptar, jo ja ho he fet públic fa molt de temps. Vist l'èxit que ha tingut l'espai, clar, teníem una necessitat també, jo no sé, la gent quan va a l'Ajuntament se donarà compte a presentar algun tràmit o tal, com la gent està sentant les escales, se té que esperar fora, tenim que ficar una carpa perquè no li pegui el sol a la gent, i aquest Ajuntament en aquests moments té 50 i pico anys. Se va fer quan nosaltres teníem 30.000 habitants menys o 20 i pico mil habitants menys. És evident que tenim 53.000 habitants i que, per desgràcia, els governants anteriors, pese a arruïnar-nos, evidentment no han fet el que s'ha fet en Almassora, el que s'ha fet en Burriana, el que s'ha fet en Onda, el que s'ha fet en Costelló, de treure oficines fora. Així no s'ha reformat res. Així n'hi havia diners només pel despilfarro, per les places faraòniques, per centres de tecnificació enormes i coses d'estes. Però l'Ajuntament és el trasto que tenim en un únic ascensor per accedir a tots els llocs. Aleshores, teníem un greu problema d'atenció en dignitat i en qualitat a la gent. I per això jo vaig plantejar el tema de en la compra del Gran Casino d'Itagoba i les parts de dalt les destinarem a temes culturals i la planta baixa la destinarem a oficines administratives per a desbloquejar un poquet i que el registre a la gent se la tenga adequadament. Però al final hem tingut una bona solució. Primera, resulta que hem vist que l'Itagoba s'ha desbordat i que ens fa falta, que en el poble feia falta, alguna cosa així, i està utilitzat com a sala d'exposicions, com a conferències, se va fer tot el tema del show cooking, per exemple, en ASIOBI, en les jornades... És a dir, evidentment està tenint molt d'èxit. Vist aquest èxit, jo evidentment no tinc dudes que això s'ha de dedicar 100% a cultural. Se té que acabar la planta de dalt, que enguany, inclús per a que la gent la veja, l'espai que n'hi ha allí, hem ficat l'exposició de les màscares africanes del metge Jorge Peña, de la col·lecció particular, i ens falten uns 600-700.000 euros que pronte van a eixir una línia de subvencions de la Generalitat Valenciana, que ja m'ho han advertit des de la Direcció General d'Administració Local, entonces ens presentarem i no tinc dubtes que obtindrem aquesta subvenció per a poder manprendre ja, sonoritzar el tema del teatret, millorar tot el tema de llums, tot el que fa falta en un teatret adequadament aire condicionat, que encara no tenim per problemes que era un edifici protegit i entonces hem tingut molts problemes en conselleria en aquest edifici, perquè nosaltres volíem mantenir l'essència de lo que era la Tagoba i el Gran Casino, ells volien que separàrem els dos espais, volien nosaltres que estaren junts,
sempre s'han estat junts, per una porteta xicoteta. Nosaltres hem fet per una porta més gran i això no m'ho han acceptat, hi ha hagut una lío i una guerra que estem recorrint i estem defendent-nos, no? Com sempre he fet, governe qui governe, defendre el meu poble. I per què hem pogut fer tot això i hem decidit això? Doncs perquè finalment hem optat, i ja ho hem aprovat en el pleno, per comprar el bingo, l'antic bingo. Ahí volia preguntar-li. Doncs això és l'efecte dominó, per comprar l'antic bingo i per comprar l'antiga seu de Bankia, que era després CaixaBank, que està al costat de l'Ajuntament, que té un art protegit medieval dins, pràcticament està a 20 metres de l'Ajuntament, i ja hem arribat a un acord en CaixaBank i hem arribat a un acord en els propietaris del bingo, en els hereus de Meseguer, en les filles, i són 1.200.000 euros més o menys el que ens costen les dues coses, i alguns diran, que estan dient, este que sempre s'està queixant, que té 7 milions d'euros, tal, no sé què, no sé quantos, fa falta pel poble, número 1, per descomptat. L'altre dia, per exemple, en l'acte de les bodes d'or de les famílies vam fer el convit perquè teníem exposició, un puesto d'exposició en l'altra exposició de bonsais en el Mundina. El vam fer al piso de dalt del Mundina, vam tindre que ràpidament a Sier traure taules als passillos perquè la gent poguera estar allí. És a dir, Vila-real té 53.000 habitants i per tant ha crescut, s'ha fet gran i volem que creixi encara més. Necessitem infraestructures també per a fer atractiva la ciutat i que se'n vinga a viure així, i que se'n vinga a pagar impostos així, que se'n vinga a consumir així. Entonces, com anem a pagar-ho? Pues resulta que hem obtès un acuerdo en la Generalitat Valenciana que igual que ens va a pagar, ara ja estem tramitant l'expedient i si tot va bé, la setmana que ve ens arribaran ja 2 milions d'euros per comprar la Casa Museu Llorenç Poll per a la ciutat de Vila-real i ens dona a la família tota la col·lecció particular i tota l'obra d'art per crear un museu, per lligar-lo en la Iglesia Major i Sant Pasqual en el projecte de turisme religiós que tenim, que conjuntament en el museu que va construir el Villarreal Club de Futbol, en el nou estadi de la ceràmica, crearem un circuit turístic molt potent, i això ho duem també ahir en les nostres propostes, però l'important, 15.200.000 euros que ens costen les dues coses, va a pagar-les la Generalitat Valenciana en un conveni que hem firmat, ho vam fer públic la setmana passada. Però molt important també que Ximo continuï sent president. Però el bingo té alguna utilitat pensada que va a ser aquest espai? Totalment, la Casa de la Cultura. La Casa de la Cultura. La Casa de la Cultura, nosaltres no sabem on poden ensajar les corals. Quan fem el concurs Ballem, que vostè el coneix perfectament, ens toca fer meravilles a veure on pot ballar la gent. Tot i que en el Tagoba va ser un èxit, això ho tinc que dir. Perfecte, no tinc cap problema, ahí el tenen. Però és que allí tenen 1.300 metres, sense pilars. És una nave taronjera de 1932, de les poques que queden, preciosa. És a dir, per tant, tenim un espai diàfano de 1.200 metres, que això no existeix en cap lloc, és més gran que l'auditori actual, inclús m'estic plantejant fer números si mos capieren 800 localitats allí per a passar l'auditori allí. Té moltes possibilitats, evidentment, i si no, l'escola de tradicions, a tocar la dolçaina, a assajar les corals, a assajar les companyies de teatres, a canviar l'escola municipal de teatre, la de dansa. Tenim moltes possibilitats. La biblioteca de barri o infantil, allí, al llevar, la de Torrehermosa, és a dir, la biblioteca central, passar-la a la BUC, molta gent d'aquell barri se queixa, i en raó, que vol que per als xiquets hi hagi una biblioteca també infantil, igual que tenim al Pilar, etcètera, etcètera. Tenim espai suficient perfectament per fer també una xicoteta biblioteca infantil allí. Això és una meravella, i a més comprem dalt el primer piso, comprem les dues coses, és 1.300 metres quasi, a la planta baixa, i el primer piso que té 140 metres on anem a fer unes oficines també i tal per a les entitats, i podria ser molt interessant, evidentment. Jo crec que per això en el pleno se van abstindre el Partit Popular, se va abstindre Compromís, no van ser valents d'aprovar-lo, però se van abstindre, van votar a favor nosaltres i Podemos, i per desgràcia Ciutadans i Vox van votar en contra d'algo que és comprar per 800.000 euros i aquests 1.200 metres en el Cedre, cèntrics, per a que no acabi destruïda aquesta nave, fent pisos, etcètera, és cuidar el teu patrimoni, és estimar-lo teu, és defendre-lo nostre, com estic fent en tot el patrimoni que m'ha anat. Però comprendrà que a voltes està també aquesta opinió de estem comprant coses, però tenim coses actuals ja comprades que igual estan en una situació més deficitària, com per exemple l'espai de congressos, fires i trobades, que va caure una pedrega farà 2 o 3 anys i n'hi ha algunes filtracions. És a dir, que existís és complicat potser compaginar aquestes adquisicions en un manteniment de lo que ja se té. Jo crec que no, l'única qüestió és que així en el poble n'hi ha una frase que ens han ensenyat els nostres abuelos i en la meva família se dia molt, que... Qui no guarda quan té no menja quan vol. I sobretot fer casa.
Sabeu què significa la frase de fer casa? Mire, en Alcora, l'alcalde, Samuel Falomir, si no haguera comprat en valentia el Conde d'Aranda, la fàbrica, ara no podria tindre 2 milions d'euros captés de la Unió Europea per rehabilitar-la tota. En Betxí, Alfred, el seu alcalde, que ha fet una molt bona gestió en Betxí, si no haguera comprat el castell, amb molt d'esforç i tal, ara no estaria l'Ajuntament allí, seria un centre cultural i totes les possibilitats en el teatre que té. Fer casa sempre, no mai és roïn. Fer casa no mai és roïn. Jo preferisc a vegades tindre, i des de en la gestió del dia a dia de les famílies també és així, si no tens al 100% mantès alguna cosa, però adquirir patrimoni per al poble i tindre possibilitats de futur sempre és bo. I després n'hi ha alguna cosa puntual, Xavi, que evidentment tinc que explicar-la ràpid, és a dir, és veritat que n'hi ha problemes de manteniment i algunes qüestions puntuals en un debat. L'altre dia hi ha el tema de les dutxes, que no estan calentes, és el problema de Villarreal i tal, però és veritat que enguany ha sigut molt dur des del punt de vista econòmic i el pressupost ha entrat en vigor fa un mes. Entonces, algunes coses d'estes, que per exemple el que dius del centre de congressos, de la Pedregà, nosaltres tenim un expedient en la companyia de seguros lluitant en ells. Si finalment, evidentment, no aconseguim que el seguro cobrisca, que saben tota la gent que ens està escoltant, tots els problemes que va tindre la gent en les Pedregàs, en els seguros. Jo mateix a ma casa, a la Claraboia. Imagines un edifici com este. Hem tingut problemes i enfrontament en la companyia de seguros que no ens vol cobrir el 100%. Si no, ràpidament ho arreglarem. No pensen que no podem mantindre la claraboia del centre de congressos. L'hem millorat, però evidentment jo estic convençut que podem mantindre tot això, però és que ara estem en una oportunitat històrica fins a 2027 que duraran els fons europeus, els Next Generation, perquè han ampliat el plaç, i a més ara venen ja per reclamacions que estem fent els alcaldes, que tenim dificultats econòmiques, per herències rebudes o per situacions pròpies de cada poble i de cada ciutat, estan venint aquests fons al 90 o 95%, ahí sí que podem assumir-los, perquè només tenim que ficar el 15%. En el mercat només tenim que ficar 150.000 euros, d'1.300.000. Això sí ho podem assumir. El que no podíem anar aquests últims anys és a un projecte que valguera 4 milions ficant-ne 2, perquè no els teníem. Aquests 2, per desgràcia, tenim que destinar a pagar les sentències, els empastres, els convenis i la deuda del Partit Popular. Vale, José, si no t'importa, fem una pausa molt ràpida perquè tenim uns anunciants, gràcies a ells que ens apoyen també podem produir contingut propi. És important, eh? Important. I ara continuem en la part final de l'entrevista. Fins ara. Som un territori emprenedor, amb un medi rural que és font de riquesa i d'oportunitats, ple d'empreses i projectes que dinamitzen el territori. Són sinònim d'excel·lència i proximitat. I durant tots estos mesos han seguit esforçant-se per a continuar creant activitat i estar al costat de tots els castellonencs. En una terra on els projectes de futur es fan realitat i on les empreses del medi rural generen riquesa i ocupació. Elles aposten per la nostra província. Seguim apostant per elles. Diputació de Castelló.
I continuem així al balconet després d'esta pausa. Ja sabeu que estem entrevistant a José Benlloch, que novament es presenta com a alcalde de Vila-real en les properes eleccions municipals del 28 de maig, i es preguntaran que què faig així en un portàtil, si estic prenent apunts o no. No, estem provant la intel·ligència artificial. José, coneixes tot això de la intel·ligència artificial, no? Per a generar imatges, contingut... Ho conec, estem treballant també en l'Ajuntament en diversos projectes que encara són secrets perquè ens autoritza WhatsApp en un conveni i tal, i que arribarà un moment que ho traurem i serem uns referents també en tota Espanya en aquest tema, com ho hem segut de la innovació. Bueno, doncs estem utilitzant una de les intel·ligències més conegudes per a escriure, per a preguntar, per a obtindre contingut, i anem a fer un poc d'història i anem a demanar-li que li pregunte alguna cosa al nostre convidat. Anem a veure. ¿Qué puedo preguntarle a José Benlloch, alcalde de Vila-real? Veurem què passa. Està pensant-se-ho? Bueno, de moment se planta, no me diu que no té la informació necessària, ni el temps necessari a tiempo real, que té que fer una investigació prou per saber que és José Benlloch i després preguntar-me. És normal, el robot és intel·ligent. Bueno, doncs anem a fer-li una altra pregunta d'una altra manera, no? Això de la intel·ligència artificial, la gràcia que té és que també hi ha que saber preguntar-li per a traure-li partit, no? ¿Qué puedo preguntarle al candidato a la alcaldía de Vila-real por el Partido Socialista? Ara li ho estic dient ben claret. A veure què passa. Veu? Bueno, doncs ja comença a dir-nos coses. Vaig a demanar... Tenim 4 entrevistes, ara, per a poder contestar a tot Bueno, doncs trie una. Bueno, diguem, vostè més o menys... A veure quina li agradaria més. Què li ha dit? Què li ha dit? Figues tu la quantitat de coses que me pot arribar a preguntar, eh? Ho veus? Realment se pot plantejar una entrevista completa en una intel·ligència artificial. L'altre dia el que ho va fer a nivell internacional, en un poc de ridícul, crec jo, per aquestes qüestions ètiques, va ser el president venezolano en una periodista robot, que era ja un avatar i que ella soles li anava formulant les preguntes de l'entrevista en un informatiu, en el programa que té de Aló Presidente, una cosa així que se diu, és a dir, ja va eixir en tot el món el tema i ja li dic que aquest tema s'està treballant perquè no n'hi ha conveni internacional i Europa vol ser pionera en regular també la qüestió ètica, no? Ètica, que també això lleva puestos de treball, fica evidentment en jaque algunes professions i tot això ho tindrem que valorar també com el ser humà interactua en els robots i si és molt saludable alguna part o no. Per algunes coses pot ser fantàstic, ho comentàvem abans, per exemple, per treballar en què te puguen dir l'agenda o que te puguen dir en quin lloc està o quantes hores tal. Els pàrquings en Vila-real, per exemple, i preguntar-li que t'explique què tal i que no siga només una búsqueda que tingues que fer ahir, llegir-la tu. O sigui, tot això jo crec que pot ser interessant. En altres haurem de fer molta reflexió, però ja li dic que Vila-real va convertir-se en breu en un escaparate mundial d'esta qüestió com a laboratori, com a living lab. Doncs n'hi ha 10 preguntes. És veritat que jo crec, sincerament, que a l'utilitzar una intel·ligència artificial es perd un poc el conèixer coses molt concretes de la ciutat. Ja no és que la intel·ligència sàpiga exactament com se diu el candidat o l'alcalde, sinó qüestions que... El valor general, clar. Que jo li puc preguntar i que potser poden ser més àcides, més interessants, més concretes i que... Més domèstiques. Li ho deixa un poc, potser en bandeja, no? Perquè jo li faig qualsevol pregunta... Bueno, com planteja abordar la seguretat? En aquest cas, ell no li va preguntar, falta policia local? Sé que n'hi ha algun problema, que falten places, però sí que li puc preguntar,
Ara, concretament, la pregunta 6, la policia local, com se soluciona aquest tema de falta de places? Si estan convocades, per què tarden tant en cobrir-se? Jo crec que la seguretat en la nostra ciutat ha passat ara per uns mesos i per un temps molt delicat, molt complex, perquè fruit d'una sèrie de circumstàncies, de tormenta perfecta, no té que veure que nosaltres no hàgim destinat diners per a això, que estan destinats i estan en el pressupost. Però hem tingut molta dificultat per a poder cobrir aquestes places, com vostè diu, perquè una llei va entrar en vigor a nivell estatal i permetia jubilar-se als policies en 59 anys. I això va fer que se'n jubilaren 15 o 16 de colp. A més, és veritat que han hagut durant molt de temps les plantilles, les bolses no han eixit per a oposicions i ara en un moment determinat els ajuntaments actuals estan traient moltíssimes bolses, com està passant en altres places de funcionaris, i llavors n'hi ha molta mobilitat. En l'última prova que vam fer nosaltres així, per exemple, pràcticament ens hem quedat sense bolsa altra vegada, tenim que tornar-la a traure perquè se va presentar molta gent, molts no van acudir a l'examen, altres no van aprovar, és a dir, n'hi ha una gran oportunitat de poder accedir a policia local en el futur perquè n'hi ha moltes places ahir, s'estan traient en tots els llocs. Però jo crec que aquesta qüestió, per tot com ho hem enfocat i com ho hem treballat, a més el policia local, quan entra en oposició, té que passar 6 mesos en l'Institut Valencià de la Policia, en l'IVASPE, formant-se. L'IVASPE va tindre uns problemes i no convocava els cursos. Per tant, hem tingut moltes dificultats entre tots i totes, però ara està enfocat el tema. En qüestió d'uns 6 mesos o 7 mesos, nosaltres tindrem ja el 80 o el 90% de la plantilla perfectament assegurar i ja en condicions. Tenim una plantilla de 111 o 112 agents, crec que són, i en aquests moments, per desgràcia, és veritat que n'hi han cobertes 70 o 80. Però en breve, de veritat els dic, van entrar-ne ara en juny, a finals de juny crec que són 12 més de la bolsa que vam fer anteriorment. Hem fet un gran esforç i això se millorarà. Per la Policia Nacional, que és una bendició tindre la nostra ciutat, una ciutat en cor de poble, però que ja té 1.000 i pico indústries, 1.900 comerços, és a dir, molta vida, futbol en primera, futbol en segon, futbol femení en primera, molta activitat de ciutat de més de 200.000 habitants. Per fi ja, el Ministeri ha acceptat, hem fet tot el treball que teníem que fer, cedint-li part del pàrquing de Carrefour, on hem fet les festes, el recinte de la marxa, un costat d'aquest pàrquing se li cedís per a construir allà davant del Palau de Justícia al Ministeri la nova comissaria de Policia Nacional. I ens permetirà en l'actual, que és evidentment un zulo en males condicions pels policies, etc., pels vehicles, per tot, per aparcar, ens permetirà i també poder rehabilitar aquest espai de l'actual Policia Nacional per a ubicar associacions, entitats, etc. Anem a guanyar espais. Bueno, dice ya la inteligencia artificial. Recuperant la policia rural, recuperant la policia de barri, tot el que ens va tocar d'alguna manera concentrar per a poder prestar els servicis. Tinc en compte que ara el Villarreal Club de Futbol no juga ja en la ciutat esportiva de José Manuel Llaneza, el segon, el B. Juguem així, en l'estadi de la Ceràmica. Això requereix tots uns operatius també. Continuem tenint aquesta línia i l'anem a cuidar de poble en 10 carreres populars, hem passat de 6 a 10, i aquestes carreres requereixen treball, policia, processons, eventos, ara este cap de setmana fem l'Unbroken, a Travegar, en l'Ermita, i això requereix evidentment operatius especials, les festes. És a dir, nosaltres som una ciutat que, dic, tenim 53.000 habitants, però en vida de 200.000, i això requereix molt d'esforç. Jo vull agrair des d'ací a la nostra policia local l'enorme esforç que estan fent els policies saturats, doblant, fent hores, evidentment per poder cobrir tots aquests espais, per cobrir la ciutat de Vila-real i per cobrir el poble de Vila-real. Però ells saben, i ja vam arribar a diversos acords l'altre dia, estic dirigint directament jo també el treball ja directament en ells, que estem ficant de la nostra part tot el que podem, estem millorant també les condicions dels policies locals de Vila-real per a que no se me'n vagin a altres pobles on cobren més, etc. no estigui aquesta mobilitat. És un altre problema que tenim damunt de la taula, que evidentment quan hi ha una mobilitat tremenda és lògic, el funcionari se'n va allà on creu que pot estar millor, que li paguen millor i que treballa potser menys, etc. I és lògic, és legítim, i per tant també tenim que competir en els altres pobles i ciutats on se me'n van els policies. I aquest és el treball que estem fent. O sigui, el robot anava per bon camí. José, tornant un poc a algunes preguntes de les propostes, jo he vist una proposta que teniu en el programa que parla d'una escola de benestar animal. Tenim, a més, una regidoria, si no m'equivoco, de benestar animal, i no se fa un poc raro
tindre bou embolat i una escola de benestar animal? No són coses un poc contradictòries o no? Pregunte. Bueno, jo considero que no. Jo considero que n'hi ha una sèrie de qüestions que estan acceptades i que són legals i que formen part de la nostra tradició i que no se li obliga a ningú ni a vindre a veure-les ni a participar, que estan excluïdes d'aquesta qüestió perquè consideren, evidentment, dins, evidentment, en aquest tipus d'activitats, de tota una normativa que ha anat eixint, que millora, evidentment, el benestar animal també. Nosaltres, jo soc l'alcalde que representa al resto d'alcaldes de la Comunitat Valenciana en la comissió consultiva de bous al carrer de la Comunitat Valenciana. Me va nombrar allí la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i represente a tots els alcaldes i alcaldesses. I tenim una part allí dins treballar de benestar del bou, de benestar animal. Hem eliminat lo de les punxades que se li pegaven als bous, els petardos que se tiraven els pobles als bous, obliguem a una sèrie de medides com el tema dels toldos i enguany ens ficat ja nosaltres ahí en el corro per a que no tinguem problemes en el tema del calor, té que haver tota una normativa de guia sanitària molt concreta, no se li pot agredir ni maltratar a l'animal en el carrer, és a dir, avui en dia això ha canviat de la nit al dia, però el bou brau se cria per això, no vull entrar en un debat més ampli, com els cavalls se crien per a lo que se crien i si també ja n'hi ha unes mogudes respecte que se plantegen també si el cavall voluntàriament vol que tu li puges al llom o no i si s'ho passa bé, o el gosset quan l'agarres del coll en la cadeneta o el tens dins de ta casa durant 9 hores mentre estàs treballant entre 4 parets o el castres per aquest tal, tot aquest debat és molt complex. Tenint tanta complexitat aquest debat, és evident i és cert, i vull dir ben claret a la gent, que nosaltres no podem rehuir d'aquest debat i que tenim que anar avançant en aquestes qüestions i que, per tant, que n'hi hagi una escola municipal de benestar animal, que n'hi hagi una regidoria, que ens recorde permanentment que tal volta alguna de les nostres tradicions o de manera de relacionar-nos amb les nostres mascotes i els animals, avui en el segle XXI no deuen de ser aixina, és bo. Per això l'hem plantejat. No vol dir que no tinguem debat i que evidentment se poden plantejar. Tenim ahir una tradició nostra valenciana i molt vilarealenca. Este dissabte estaré en el tir i arrossegament. Un altre debat respecte al tir i arrossegament, si quan els animals, els cavalls i les haques es tiren del pes que se li fica darrere, estem maltratant-los o no? En absolut. Jo no tinc dudes de com els cuiden la nostra gent, Canyot i tota la gent d'aquest poble, perquè ho sé, perquè ho visc, i les volen moltíssim, i les mimen, i les tal. Sin embargo, n'hi ha tota una gent en contra de tota aquesta qüestió, perquè, a veure, també els esportistes s'esforcen i tal, l'animal no ho pot decidir, el ser humà és el que... Però, bueno, este tema és un debat molt complex. Un canari dins d'una gàbia, un peixet en una peixera pegant voltes. És un debat molt complex, però sí és important en ple segle XXI, que aquells que tinguen aquesta sensibilitat en una ciutat de 53.000 habitants, que no tenim el per què coincidir en tot el món, i jo no tinc el per què coincidir en tot el món en les meves idees, però jo no he vingut a Vila-real a ser alcalde per imposar les meves idees. M'agrada molt que n'hi hagi també gent que me planteja 3 visions de la vida. Ho hem fet, nosaltres no hem governat mai a soles, Xavi, mai. I jo he tingut majoria absoluta 2 vegades les últimes legislatures. Però mire que va estar així Chalmeta, va estar també Compromís, va estar Maria, i tots dos van reconèixer, sense que se'ls haurà parlat d'aquest tema, que cogovernar o acceptar regidories amb vostè li beneficia al final a vostè. És a dir, que qui té la visibilitat i que rep el reconeixement, el premi, és vostè. Però això és molt curt de mires. O sigui, anem a veure, això és tremendament... Van fer raonaments diferents, però els dos ho van dir. Ja, però jo el que li vaig a plantejar molt fàcil, és a dir, a mi, per què? Personalment, perquè sóc jo. Això significa que al final, i ho diuen molt claret els dos, en la reflexió que li han fet, el que tenen que mirar és si el que me beneficia a mi és bo pel poble. Aquesta és la reflexió. O si el problema que tenen és que ells perden recolzament electoral. Chalmeta va dir que ho tornaria a fer, Compromís va dir que no. Claro, normal. Jo també li dic que està ahí en l'entrevista. A veure, però normal, perquè quan és un compromís diferent al que era anteriorment
que encara... Jo vaig arribar a escoltar a Pasqual Batalla dir a vegades, si perc un regidor, però si el que s'està fent és bo pel meu poble, què més dona que 4 de Compromís treballen, que en treballen 3, si estem canviant el poble i estem millorant-lo? Però la línia d'esta és diferent, és a dir, ells van a invertir... Si ho desapareix, no pot fer res per el poble. Però com va desaparèixer? Desapareix com a força política, òbviament. Vull dir, si deixa de tindre representació no pot seguir treballant per un projecte polític. Però és difícil. Però un moment, Compromís en 3 regidors ha desaparegut? No, però Si entra en una tendència que... Bueno, anem a veure, però això és molt discutible. Té exemples 1000 d'on no han entrat en els governs i han desaparegut. I han anat a menys, com el Masora i com 1000 puestos que li podria ficar. Per tant, no és veritat. Perquè també hi ha de fer oposició, clar, si no se fa oposició també... Bueno, però ja la fan altres, no? I a més en una època com esta en la que ens hem juntat i hem lograt canviar la comunitat valenciana, recuperar el nostre prestigi com a valencians, que no ens avergonyim allà on anem, després de lo que va passar en el Partit Popular així, Junts, Compromís, Podem i nosaltres hem canviat la comunitat valenciana en el botànic i tal, que absurd és plantejar-se que n'hi ha que fer oposició perquè vull garantir-me que tinc algun representant o que no vull baixar de 3 regidors que tinc. Això li ho tenen que explicar al poble. Però quan fan aquestes reflexions, el que li estan dient al poble que l'únic interès que tenen és el seu interès polític. El seu interès de rèdit polític, no el del seu poble. Jo moltes vegades, inclús, a lo millor a mi, quan vaig fer l'acord amb Podem, n'hi ha molta gent en el carrer que m'ha dit t'hem votat en majoria absoluta no perquè t'ajuntes a ningú. I jo no vaig perdre l'oportunitat de fer aquesta reflexió. Però ho va oferir a tots, de formar... Excepte el Partit Popular, que no ho faré mai, en Vila-real, ni a Vox, per descomptat. Perquè el Partit Popular, oferir-li el govern al Partit Popular de Vila-real i que entrara a governar, seria tan compactar, oferir-li a la rabosa que cuide el galliner de les gallines que ha assassinat. Però ara, a més, encara més dur, que seria oferir-li a la rabosa que te cuide el galliner de les gallines que ha assassinat, parla de l'urbanisme, de les deudes, dels empastres, però a més acompanyar del lobo feroz. És que ara ja no només la rabosa, sinó ara va la rabosa i el lobo feroz de la mà. I li dius, cuideu-me les gallines. Pues imagina la gallina com quedarà. És a dir, este tema han d'entendre que el Partit Popular de Vila-real ha de fer un procés encara de molts anys. Ho hem vist en el que han fet, el número 5 Folgado, el número 2 el senyor que va ficar Folgado. És a dir, continuen sent el mateix, per tant no els puc oferir el govern. Els demés els vaig oferir a tots, a Compromís, inclús a Ciutadans, que li vaig oferir que dugués Hisenda al senyor Vicens i la senyora Natàlia Gil que dugués Recursos Humans, que són especialistes a més en aquest tema, que a mi m'importa molt per a la Vila-real del segle XXI que l'equip de govern siga capaç de gestionar coses, tinga la formació adequada, la competència adequada, perquè ja no estem en un moment com el que estàvem abans. I el que ens juguem és molt. I si assegura la meva aposta en el meu equip esta vegada? Jo he fet una renovació de l'1 al 17 de 9 persones. De la meitat. De la meitat. José, per continuar, que queden 2 o 3 preguntes molt breus. Hi ha un subscriptor que ens pregunta, i m'he compromès a fer la pregunta, si... Bueno, me fa una reflexió, però en resumen diu que si el poble està brut o si realment cal reeducar a la gent per a que el poble també el cuiden, perquè pareix que no és més net qui més limpia, sinó qui menys embruta, i que ahir tenim aquest xicotet dubte. Se gasta suficient en neteja o realment és que ens hem tornat un poc incívics? Bé, jo no tinc dudes que la neteja ha millorat en els últims mesos d'una manera brutal, i a mi m'ho reconeix tot el món. I les enquestes que tenim ho reconeixen, i és que en contenidors funciona molt millor, i juntar el servei de neteja en el darrer plegada ha anat molt millor. Quan jo vaig arribar a governar en 2011, ens gastàvem 3 milions d'euros en neteja, entre el tractament, l'eliminació, la replegada, el reciclatge, tot això. En aquest moment en gastem 5 milions. 5, 2 milions més. És veritat que la ciutat també ha crescut, on hi havia un mercat n'hi ha 5, el de la verdura, el del rastro dels diumenges, el del dimecres, tot això són les carreres, no sé què, l'activitat, el futbol, tot això genera evidentment molta més necessitat de neteja. Però això és matemàtica pura. Tot està més net quan embrutem menys i limpiem més, les dues coses. Ara estem limpiant molt més i s'està notant moltíssim. La gent ho està notant. Ja li dic, a mi era un tema que me castigaven molt contínuament, però només té una prova més clara encara. Duem uns 4 o 5 mesos, és veritat que l'estiu li va costar molt a la nova empresa, perquè és un nou contracte el que hem tret, que val molt més diners. Invertim, ja li dic, 2 milions d'euros més. Se té que notar. Hi ha molta més gent netejant en el carrer, ja va veure la cabalgata.
Va ser espectacular enguany com s'acaba la cabalgata i se va quedar impoluta. La festa de la Picú de l'altre dia, que és normal, hi ha 800 persones allí, tal i qual, i després se va vindre, se va netejar tot, se va baldejar, és a dir, hem millorat molt en tot això. Que se podria millorar molt més diners no podem invertir en netejar. A més, Vila-real no té tassa de basures. Quan se critica i se mentís en el tema de l'IBI, de la contribució, ho tenim integrat ahí. I si ens gastem 2 milions d'euros més, evidentment en neteja, 2 milions d'euros és el que arreplega l'Ajuntament si puja la contribució un 10% a tots. Fixes vostè, només en la neteja ja ens polim una pujada, per exemple, que feres del 10%. Per tant, és evident que tenim que embrutar menys i hem de fer tot un canvi de cultura en aquesta ciutat de manera potent. El problema dels gossos, de les caques dels gossos, dels pisums, això és un debat en totes les ciutats, en tots els alcaldes que estic, són mediterranis, ara quan es comença a fer tanta calor és insufrible, l'olor a vegades en els cantonets, en els jardins, apliquem també tecnologia, a veure què podem trobar per tot això, però el primer, evidentment, jo cada vegada més veritat, i vull dir-ho també en positiu, cada vegada veig més gent en les botelletes quan pisa el gosset i tal, i la tira. Exigim més que tot això sigui així, no? Però és veritat que n'hi ha que netejar més i embrutar menys. I, José, ja per anar acabant, ja són uns quants anys. Quin és el moment en el que t'has sentit més orgullós de ser alcalde d'esta ciutat i el moment que ha sigut més dur? Bueno, a veure, evidentment es comença per el més dur. Jo de tota la meva etapa dels 12 anys, i ja li dic que possiblement encara no som conscients d'aquesta realitat per un cert estrès posttraumàtic que tots duem, és el Covid, la gestió del Covid. Això és una cosa que la gent quan vota este diumenge ha de pensar també en tots els alcaldes i alcaldesses, l'esforç que han fet i el treball conjuntament en la seva societat. Seria impossible haver vençut això si no hagués sigut pel treball que tot el poble va fer. Per això es van donar el 20 de febrer extraordinari a tot el món. Jo em vaig veure molt recolzat i molt animat, però aquestes 107 persones que van faltar, estar al costat de les seves famílies, cridar, les dificultats al principi de soterrar-les, la residència que no sabien quan s'acabaria, el gran problema de la gent que va faltar, la vacunació, la por de la vacunació, el no saber què fer, el centre de tecnificació esportiva habilitant-lo i aquest primer dia, tots allí en trajes tipus buzos, me van ficar un traje tipus buzo que era al principi no sabíem com se contagiava bé. Això realment 200 medides ficades damunt de la taula, restaurants i bars en les cassoles els dijous ahir pegant perquè era normal, se jugaven el pa, la vida. Des de luego no tinc dudes que el Covid ha sigut realment duríssim, duríssim, i que estic molt orgullós del meu poble de com vam ser capaços de gestionar-lo entre tots i totes. I el millor moment? El millor moment realment és difícil d'elegir un moment, no? Però és veritat que vaig viure una especial emoció i alegria i aquest moment en el que després d'un grapat de penaltis que no s'acabaven mai en Polònia, en Dansk, junt a 3.000 persones d'este poble en aquella ciutat, guanyàvem l'Europa League. Però no per la Copa i aquestes coses, sinó perquè, primera, consolidava un projecte que feia molt de temps que Fernando Roig, que el president del Villarreal, a veure quan guanyem la Copa, i ell sempre dia, i jo també ho dia, estar en primera i jugar Champions ja és un èxit, però necessitem una Copa, a veure si algun dia tenim una Copa. Claro que mos vinguera en ple Covid, aquesta Copa, quan la gent estava, fixes que no vam poder celebrar-ho dins del camp, que volíem fer una gran festa i tal, ho vam tenir que fer en el carrer, en autobusos descoberts per part dels jugadors, la gent en mascarilles, va celebrar tot això i se va comportar, jo crec que la gent, extraordinàriament, malgrat les crítiques d'alguns, que no tenia ningú sentit, i que així no se va demostrar les 2 setmanes que no va haver ningú augment de contagis major ni res per no dormir. La gent va donar un exemple brutal. I, clar, aquest element en què estigues protagonista junt a Marco Sena, a Nando, el fill del president Fernando Roig, a Llaneza, en aquell moment, que pas descansa allí, aquells 15 que eren Juan Roig, el germà de Fernando no va poder vindre per el tema del Covid, allò que va passar, va vindre i se va tindre que anar, recordarem tot, i aquestes emocions van ser brutals, perquè al tornar així hem consolidat un projecte en Vila-real que jo ho dia ahir en la presentació del llibre del Soro, de 100 anys de futbol. No se poden imaginar la gent realment el que suposa el Villarreal Club de Futbol i el futbol per a aquesta ciutat
en estos moments, més enllà de la il·lusió de tot un poble, de la emoció, del sentiment d'equipo, d'estar junts. N'hi ha un element que és brutal, que és l'econòmic. El que va suposar l'agricultura al segle XIX ho ha suposat la ceràmica en el XX i ara ho està suposant el Villarreal Club de Futbol sense dudes, en aquests 25 anys d'estabilització en la primera divisió que complirà d'ací poquet, 20 temporades jugant a Europa i és Europa League en el 21, en un club humilde d'una ciutat tan xicoteta, i aquest èxit, a més ara en el filial en segona divisió, l'únic equip d'Espanya que el té, les xiques en primera divisió, 20 escoles de futbol en el món. Jo donava un dato ahir, i ho té que saber la gent, és important. No l'hem fet massa públic, el vaig descobrir l'altre dia per casualitat i li ho vaig dir al president del Villarreal, a Fernando, i se va quedar un poc parat. Tu saps que en 2021, de 1.780 empreses que té la província de Castelló, indústries, no empreses, indústries, que paguen més d'1 milió d'euros, que facturen més d'1 milió d'euros, que paguen IAE, 1.700 indústries. El rànquing de facturació, de volum econòmic, el primer en 2021 va ser BP, British Petroleum. El 22, de 1.780 i pico, va ser el Villarreal Club de Futbol. En 187 milions d'euros de pressupost que va tindre en 2021. Ara en té 130, que no és una broma. És a dir, poques empreses tenen aquest pressupost. I el Villarreal ja no és només aquest club de sentiment, d'il·lusió, que és importantíssim. És motor econòmic. És el 0,65% del PIB local. En Espanya és l'1,30% al futbol professional. Així el 0,67. 600 treballadors en plantilla. I tot el que genera al seu voltant. I és magnífic l'estadi La Ceràmica que hem construït ara entre tots, les oportunitats que genera. Richard, al costat del seu bar, gràcies a tot això i a tot l'augment que s'està produint i el progrés, aquesta plaça magnífica, les estàtues de Jaume Plensa que tornaran en novembre i tot això que s'està fent, modernitzant la ciutat, ha decidit fer uns pisos turístics. És a dir, tot això no hauria sigut possible sense aquest Villarreal. I per això jo vull ficar com a element de major alegria allò, perquè me va donar aquest flash de que Villarreal té assegurat el futur, si sabem gestionar-lo entre tots, continuar treballant en l'agricultura, no perdre de vista la indústria, recolzar el nostre comerç i el sector servici i l'esport. I en això tenim una diversificació, i és començar a treballar en la biomedicina, tecnologia, que podem ser un gran referent nosaltres tenint l'Hospital de la Plana, que és hospital universitari amb més de 1.000 treballadors, i on tenim terrenos que hem anat adquirint de l'Ajuntament per a crear un polígon industrial, un clúster d'indústria mèdica, de la salut. També el duem en el programa electoral. Són tantes coses que podríem explicar, però això és el bonic, il·lusionar-te i anar treballant, tindre el GPS ficat. Claro que tot no eixirà, alguns es comencen a repassar, concretament el senyor de Compromís, el senyor Santi Cortells, és molt aficionat a treure el meu programa electoral en cada pleno, vostè dia, què tal, i dia. Però en el meu programa electoral estava Putin o el virus, a que no estava tal. Vull dir, la vida que vivim avui, esta buca, que diuen a nivell internacional, volàtil, incerta, complexa, fa, evidentment, que tinguem que prendre decisions moltes vegades des de la improvisació, i per això jo he optat sobretot a explicar menys el programa, que la gent pot entrar perfectament a totes les xarxes que té i a les plataformes i l'estem repartint per les cases, sinó a explicar que he fet un equip de govern en una ampla renovació, tenim majoria absoluta, per a garantir de nou, si pot ser la majoria absoluta, que seria fonamental per a aquesta ciutat. I això no va en contra de l'interès del poble. Pot ser que la majoria absoluta vagi en contra de l'interès d'alguns, que no dic que no. Però el que tenim que veure és si va en contra de l'interès del poble o no. I això és el més important. Jo no sé si aquesta legislatura haguera sigut possible en alguns altres socis aprovar tots els convenis i totes les obres que hem fet en Sant Pasqual per a millorar tot l'espai. No ho sé. Ni sé si haguera sigut possible invertir en l'albergue de Càritas. Tampoc ho sé. Per tant, aquestes coses són les que n'hi ha que pensar. José, què vas a fer la jornada de reflexió? Pues jo normalment solc aprofitar-la des que soc alcalde per a continuar en la meva agenda d'estar al costat de la meva ciutat i de compartir en ells. N'hi ha tir i arrossegament pel matí, està, crec que el divendres per l'esprà i després la Pepa en el final de l'escola de dansa, que també és una de les coses que hem incorporat estos anys i que tant d'èxit té. Està l'Unbroken,
que és un campionat de, com saben, de CrossFit, algo que jo vaig impulsar també des del primer moment, instal·lant diverses instal·lacions en la ciutat, en aquest salt brutal que hem donat en el tema de l'esport, que hem multiplicat per 3 les instal·lacions esportives estos anys, i van a participar 400 persones a l'ermita, que ja està tot muntat, entren a córrer per el riu, en un paratge fonamental, i també aniré a veure un ratet, a entregar els premis i tal, és a dir, no vaig a parar en tot el dia, com faig cada dia, en cap de setmana i entre setmana, i ja està, i el diumenge estar tranquil·lament en l'Ajuntament, perquè sóc alcalde i tinc certa responsabilitat, evidentment, de tot el que passa en la policia, en la coordinació i en saber que tot va bé i correcte, i després també pendent tot el rato de la meva OfiPros, del despatx del partit, que està allà en el cantoner també del carrer Major Sant Domènec, i entre el despatx d'OfiPros i el despatx d'alcaldia passaré el diumenge esperant els resultats i que els veïns i veïnes, sobretot a l'hora de votar, pensen en Vila-real primer, no en els interessos de Compromís, de Podemos, del Partit Popular, de Vox, del PSOE, no, jo no parlo d'això, jo vull que se fijen i que miren què és millor per al nostre poble en els anys que queden, sabent que tenen una espasa de Damocles, que és l'urbanisme, els problemes econòmics, la ruïna que ens van deixar i les oportunitats brutals que tenim cap al futur, que no tinc dubtes que en tenim moltíssimes i que si les sabem aprofitar bé en els fons europeus, en tot el que estem treballant, anem a tornar a canviar Vila-real esta dècada que n'hi ha i a preparar-la ja per al segle XXI, per a créixer, modernitzar-la. Això és el que me fa il·lusió, estic més preparat que mai, més il·lusionat que mai, i crec que tinc un excel·lent equip esta vegada per a poder afrontar estos reptes. Pues José, al principi, així tutejant-te, te deia que eres incombustible, però ho has demostrat perquè mos hem estat així una hora, si no m'equivoco, inclús més. I bueno, ja queda en mans dels electors i electores saber què passarà este proper diumenge i, com sempre, a tractar de seguir treballant per al poble on et col·loque la ciutadania. Moltes gràcies a vostès per seguir-nos així en este, diria que especial del Balconet, i ja queda en les seues mans saber què passarà el proper 28 de maig, que recorden, estarem així en directe a partir de les 8:30 de la nit per a seguir els resultats d'aquestes eleccions municipals, esta festa de la democràcia. José, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a tots vostès. Adeu.